Hola a tothom, aquesta és una presentació que executa la tasca final d'un projecte TILC Valencià Geografia adreçat a l'alumnat de primer d'ESO, en què explicarem les causes, les conseqüències i les possibles solucions de la desforestació que pateixen els paisatges, sobretot equatorials, selves i jungles del planeta. Els arbres fan un paper mediambiental molt important. Consumeixen diòxid de carboni i alliberen oxigen a l'aire, mantenen la fertilitat del sòl, emmagatzemen aigua i col·laboren en la regulació del clima i les pluges. A més, els boscos són l'hàbitat de molts éssers vius. Els motius pels quals desapareixen els boscos, les selves o les jungles són molt diversos. En primer lloc, l'existència d'interessos econòmics que busquen beneficis immediats sense tenir en compte les conseqüències mediambientals. També el consum excessiu de fusta dels països rics ocasiona la sobreexplotació dels boscos. L'augment de la població, el desconeixement i l'extrema pobresa de nombrosos països del món provoquen la desaparició dels boscos per a atendre les necessitats dels seus habitants. Les actuals activitats humanes pròpies de la societat industrial provoquen l'abandó de terres agrícoles i boscos, amb el consegüent risc d'incendis. La desforestació desencadena conseqüències ambientals greus. Primerament, els corriments de terra i les inundacions per falta de sol, ja que no hi ha vegetació. La pèrdua de biodiversitat, atès que amb la tala d'un bosc poden desaparèixer nombroses espècies vegetals i animals. L'increment de l'efecte d'hivernacle, ja que l'absència de masses forestals afavoreix l'augment del diòxid de carboni a l'atmosfera. La destrucció de paisatges davant la seva profunda humanització i transformació, com el que hi ha a la fotografia. Les solucions a la desforestació poden ser, d'una banda, la reforestació o repoblament d'un terreny amb plantes i arbres. La limitació de les terres de conreu. És per això que cal inversions i polítiques que afavorisquen una explotació equilibrada dels boscos. Evitar les tales indiscriminades i la sobreexplotació davant d'un consum desmesurat de fusta. Alguns exemples de grans explotacions que s'estan donant avui dia als boscos del planeta
són les següents. Al Brasil, el 60% de la destrucció de les selves entre els anys 1966 i 1975 va ser provocada per la creació de noves instal·lacions de ranxos ramaders i per la construcció de camins. La regió peninsular de Malàisia ha destruït en pocs anys la meitat de les selves del país perquè la fusta dels seus arbres és molt preuada per a la construcció de mobles. Per exemple, a Bali, Indonèsia, durant segles els colonitzadors europeus van fer talar grans superfícies de selva i hi van situar extenses plantacions d'arròs, com a la imatge. La baixa densitat de població de les selves ha fet possible fins ara que els pobles indígenes de la selva d'Amèrica i també d'Àfrica sobrevisquen sense posar en perill la natura. En definitiva, els boscos equatorials presenten un paisatge molt variat, dens, exuberant i biodivers. Per això i per tot allò exposat, aturem la desforestació. Moltes gràcies.